79.903, el sou de l'alcalde. 79.903, 79.903. El número escollit ha sigut 79.903. El sou de l'alcalde. I no sou de show, sou de sueldo. El sueldo, lo que él percibe. Dineritos, dineritos, dineritos. A ver, 79.903, el sou de l'alcalde. 79.903, el sou de l'alcalde. Aquest és el número de la loteria de Nadal d'enguany, de la Cori. Primera loteria. El sou de l'alcalde, senyors i senyors. Els polítics tenen la seva loteria de Nadal, nosaltres també hem fet la nostra, la de la Cori. Ara el sou anual de l'alcalde pot ser teu. Aposta pel nostre alcalde, o almenys aposta pel seu sou. 79.903, per 5 euros. 5 euros es pot tocar el sou de l'alcalde. I això, la loteria de Nadal més planxi de l'any, més planxi més fet possible. Amb la loteria de Nadal el dia 22 de desembre. Ja sabeu, aquest sorteig de Nadal es celebrarà a Madrid els niños de Sant Ildefonso. I si toca, toca, ja sabeu. Aposteu, si voleu saber, compreu, aposteu i potser doncs us tocarà aquest número, que és el sou de l'alcalde, i us tocarà doncs el Premi Gordo, no sé, ojalà, no? També es tocarà a nosaltres, evidentment. Però tocarà. Aquest número és molt bo. El 3. 79.903. El sou de l'alcalde. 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 79.903. Ha sigut el sou de l'alcalde. El número escollit per la loteria de la Cori d'enguany. L'any que ve potser farem el del Montilla o el Zapatero. Bueno, primer número, reusecs i reuseques, gente de toda España y Rodalías. El primer número que compra el Paco. Marxa. Ese Chana, oe. Chana. Mira, 79.903. El show del alcalde. No me dan despedio, me gana l'alcalde. Els polítics tenen la seva loteria de Nadal, nosaltres també no hem volgut ser menys, i com que som un partit Juanchi, doncs hem decidit que un número Juanchi, evidentment, havia de ser el sou de l'alcalde, el sou que va sortir publicat, el sou brut, o el sou net, no sé quin és, va sortir publicat pel diari Tarragona, que ell deia quin sou que tenia jo, però no deia el seu. I al final del setembre, el diari Tarragona ens va congratular doncs, amb el... no sé si veu un mapa mitjà que va dir, aquest sou, 79.903, és el sou que la gent té al cap sobre el sou de l'alcalde. Llavors aquest número l'hem agafat, van demanar la sèrie, van venir a Barcelona per demanar aquest número, i feia la sèrie doncs, per rifar-la doncs, el dia 22 de desembre, amb la loteria nacional, la loteria de Nadal. Sí, nosaltres estem a l'Ajuntament, ja m'adono compte que estem en una missió divina per arreglar Reus. Vale? No me'n vull enfotre'm de l'església ni tal, però diguéssim que és una cosa semblant a lo que va passar amb la pastoreta, no? Quan se li va aparèixer la Verge de Misericòrdia, per això no diem Cori. No? La primera vegada no li van fer cas i la segona vegada doncs, va vindre amb la galta aquí i li van fer cas, no? I van resar a la Verge de Misericòrdia i llavors se va guarir de la pesta. Nosaltres la primera vegada ens van votar 1.200 persones, no vam acabar de quallar i aquest any no estem aquí ja gairebé per una missió divina. Vull dir, nosaltres creiem que Déu, o la força que manega l'univers, a través de Déu volem que arreglem la ciutat. A veure, no vull ser, no vull anar ni de fals profeta, ni de... però m'adono compte que és com aquella pel·lícula dels Blues Brothers, que es deia que no passa tot el ritme, que estàvem en una missió divina, no? Allò, per una cosa, pel bé de la ciutat, doncs amb això estem fent el mateix. I això és un procés més i creiem que sí, que aquest número tocarà. Si no tocarà aquest número, si no toca aquest número,
número vol dir que l'alcalde ens està enganyant amb el subsòl.